asamblea ya ha designado. El 15 de febrer de 2012, un grup d'alumnes del nostre centre va rebre com a resposta a un tall de circulació reivindicatiu de 10 minuts, cops i força policial fora de mida. La desmesura va continuar amb càrregues, detencions i cops contra uns manifestants ni violents ni preparats per a uns comportaments autoritaris i repressors. El ministre Wert vol la desarticulació social dels centres, tot és proveint de poder de gestió dels conserges escolars. Y continuaremos ya con juicios por las lesiones sufridas por los participantes en aquellos actos. Tocarán Obrim Pas, La Habitación Roja, Senior El Cor Brutal, Maronda, La Gosa Sorda, Pau Alabajos, Espencat, Feliu Ventura, Manolo Torancón, Cesc Freixas, Mr. Perfume, Clara Andrés, Arthur Caravan, Galavera, Meritxell Gené, Julio Bustamante, El Diluvi, Tortel, Emma Get Wild. Són 20 grups els que han decidit participar de manera altruista. Els grups no van a cobrar ni un cèntim pels seus concerts, és la seva aportació solidària que està destinada a replegar una sèrie de fons econòmics per a pagar despeses judicials. Les entrades per al concert s'aconsegueixen a través d'un Verkami. És molt probable que les 1.500 entrades que n'hi ha en el Palau de Congressos se venguen, no? I aleshores no podríem vendre'n més de l'aforament.